Acaba de parlar de la necessitat de col·laboració entre el sector públic i privat. Caldria fer un canvi d'actitud important per part dels dos sectors? Sí. Sí, clarament. Jo estic d'acord. Parlava de les actituds i de les lògiques institucionals i jo crec que els canvis han de venir en els dos sentits. Tan certa és una visió, podríem dir, de captura de negoci per part del sector privat, en alguns casos, com una posició, si es vol, de prejudici invers des del sector públic i comportaments més aviat arrelats en la tradició burocràtica. Crec que cal superar aquestes coses. Però la principal via per superar-ho és un lideratge públic fort. És un lideratge públic fort. I això no s'improvisa. La col·laboració públic-privada pot aportar als serveis públics coses, ho deia abans, molt importants, a condició que al davant de la primacia de l'interès general hi hagi gent capaç de fer-ho valdre, perquè no vindrà espontàniament. No són simplement processos adaptatius que puguin estar basats en les bones intencions dels actors. Calen bons dissenys institucionals, bona selecció dels socis i capacitat per saber què es vol obtenir, per produir una adequada distribució dels riscs, que és molt important, perquè, evidentment, aquest és el secret bàsic. La part pública ha de témer, sobretot, el risc fiscal, és a dir, és que les pèrdues gravitin sobre els pressupostos públics. El soci privat el que tem és la inestabilitat dels marcs que faci que els seus càlculs de risc se l'en vagin en orris. Les experiències dolentes de col·laboració públic-privat, que les hi ha, dimanen majoritàriament d'un inadequat disseny de la distribució dels riscs associats. Hi ha històries d'horror absolutament eloqüents. Repeteixo, el gran desllorigador és un lideratge públic fort. És un lideratge públic fort. I estem poc acostumats al sector públic a desenvolupar aquests mecanismes de fer coses a través d'altres. Vaig al meu camp, al camp dels recursos humans, al camp de l'Àlex. Si anem a la major part d'ajuntaments de tamany mig i preguntem pel seu Departament de Recursos Humans, ens trobarem estructures força dotades de gent. Comparades amb les xifres que podríem trobar, fins i tot en la seu corporativa d'algunes empreses multinacionals, són xifres bastant cridaneres. Hi ha molta gent fent tasca de recursos humans en proporció. Quan mires el que fan, en la major part dels casos, què fan? Tràmits de contractació, seguretat social, nòmines, excedències, permisos, llicències, altes, baixes, processos administratius. Clar, tot això que les empreses fa temps que han externalitzat perquè ho facin uns altres. Què tenen les empreses en el seu lloc? Estructures més lleugeres de gent que sap precisament relacionar-se amb aquestes empreses, demanar-los els serveis i que el que estan és per pensar com adaptar les polítiques de recursos humans a les estratègies de l'empresa. Què fan els nostres ajuntaments quan volen incorporar intel·ligència per fer això? Busquen consultors en el mercat.
Veieu que la situació està totalment invertida. Tenim empreses que internalitzen la intel·ligència i externalitzen el tràmit, i nosaltres hem internalitzat el tràmit i comprem la intel·ligència fora. Si això ho traslladem a molts altres serveis, ens adonarem de la necessitat de definir polítiques de talent sobre bases molt diferents de les que hem fet servir fins ara. Si anem a administracions cada cop més orientades a aconseguir que passin coses, que no pas a fer les coses ella pels seus mitjans, si voleu, l'expressió ja fins i tot clàssica dels reformadors americans de final de segle, steering, not rowing, portar el timó, no remar, és l'important. Doncs, si volem gent que porti el timó, hem de contractar i desenvolupar patrons d'embarcació, no remers. I aquesta és una part molt important que afectarà també a la manera de fer coses a través de col·laboracions públic-privat. No creu vostè que s'estan demonitzant els funcionaris i el paper dels sindicats? Els sindicats han de jugar un paper important en qualsevol organització, també en les públiques. Personalment, he practicat les relacions laborals durant anys. A l'Ajuntament de Barcelona vaig negociar fins a 3 convenis col·lectius. Estem parlant d'un col·lectiu, llavors, de més de 13.000 persones, i fins i tot el tercer va ser per unanimitat. O sigui que tinc una certa experiència amb això i encara mantinc una molt bona relació amb molts sindicalistes. Jo crec que si les relacions laborals estan desequilibrades, fonamentalment no és per culpa dels sindicalistes, sinó per culpa de la feblesa de la patronal pública. I en aquest moment aquest desequilibri em sembla força important i evident a tot arreu. I ha tingut conseqüències, perquè en aquesta lògica crec que les conseqüències es poden llistar. Per tant, el que jo em plantejo no és trencar un marc de relacions raonables, sinó, des del meu punt de vista, reequilibrar-lo. I pel que fa al copagament, jo crec que és un tema delicat i difícil d'arbitrar, perquè, en definitiva, però la paraula copagament té un gran equívoc, perquè sembla que copagament sembla que vol dir que quan no hi ha copagament, algun altre paga. I no és així. Sempre paguem els mateixos. La qüestió, fixi's, dels copagaments és si paguem els serveis a través d'impostos o paguem una part quan anem a consumir el servei. Una part. Mai paga una altra. La paraula copagament és falsa. Mai paga un altre, sempre paguem els ciutadans. I estem molt acostumats a fer-ho en forma de pagament per ús en alguns serveis. Per exemple, quan els joves van a la universitat, ho fan. O quan anem a comprar els medicaments, ho fem. El copagament no és res de nou. La qüestió és a quins serveis s'ha d'aplicar, en quina quantia i a través de quin procediment. Això és el que cal discutir. I cal discutir-ho amb tota la importància que té discutir-ho, perquè el risc de fer-ho malament existeix i de perjudicar l'equitat i de que paguin la gent que no ha de pagar, o fins i tot el risc de que per haver de pagar alguna gent renunciï a serveis bàsics. I això seria un desastre. Per tant, la qüestió és el copagament una solució màgica? No, no ho és. Però el que no té sentit és que el considerem un tabú. No és cap tabú, el practiquem des de fa molts anys. El debat social ha de ser com financem els serveis públics, quina part juguen els impostos i quina part juguen les taxes i els preus públics, i això és un debat, sincerament, que s'ha de mantenir en cada cas. O pensa vostè que pagar
una part del cost dels museus quan anem a visitar-los és absolutament lesiu per a l'interès general o per l'equitat social? Doncs, segurament no. Tot depèn de quins serveis, de com s'apliqui, de quan, etc. És per aquí anava la meva reflexió, que ni tan sols anava al copagament sanitari, que és del que més s'ha parlat.